Sota el lema Connectats a la Terra, la setena edició de la Vall es Bot explorarà com la tecnologia pot millorar l'agricultura, la ramaderia i la pesca, així com altres àrees del sector primari. La nova edició d'aquest projecte educatiu basat en la robòtica s'ha presentat aquest dilluns a Can Pelots, a Canovelles. Enguany es proposarà a l'alumnat de les escoles de Granollers, Les Franqueses, La Roca i Canovelles que treballin projectes tecnològics per millorar la producció, distribució i gestió de recursos del sector primari des del seu entorn més proper. Tenim el privilegi de viure en llocs de ramaderia i en llocs que la natura ens envolta i que són espectaculars. Els alumnes haurien de fer una visita prèvia a aquestes instal·lacions per veure realment de què estem parlant i que després el seu treball potser també poder-lo portar algun dia a la granja, no?, i que vegin si realment els hi ha fet algun profit. La robòtica és present, és futur, igual que és present i futur protegir el nostre territori, protegir la nostra terra. Aquesta mirada cap al sector primari, que també necessita, ja ho veiem, no?, amb la situació que estem, necessita de millores tecnològiques per poder avançar o millorar o treballar propostes a nivell de sector primari. I és un projecte que, mica en mica, es va adequant al territori, una mica que es va consolidant amb els anys. Especialment gràcies al treball en xarxa. Perquè junts som més forts i fent aliances absolutament amb l'àmbit educatiu, amb l'àmbit de recerca, investigació, pensament, que és el que generarem, no?, la creació, però sobretot amb qualsevol dels àmbits, sumant esforços i sumant persones a pensar-hi, anem més i millor. L'objectiu és desenvolupar habilitats de raonament i de resolució de problemes, així com fomentar la creativitat i el pensament crític entre els infants. I també no podem deixar enrere la perspectiva de gènere, que ens permet trencar el mite que la tecnologia és per a nois, i podríem afegir nois blancs caucàsics. Tots i totes som iguals davant dels reptes i només el nostre enginy, imaginació i perseverança marcarà la diferència. Els centres educatius de primària i de secundària que hi vulguin participar ja es poden inscriure a través de l'espai web de la Vall es Bot. La jornada de presentació dels projectes serà el 14 de maig a la pista polivalent de Canovelles.